L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. Aquest dimecres 29 d'abril a les 9:05 del vespre, l'Altra Ràdio en versió reduïda de 20 minuts us oferirà els següents temes. El professor de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna, Jaume Benet, ens presentarà un sistema que ha estat dissenyat per veure el millor possible les pel·lícules a les pantalles domèstiques. Rebrem en Bernat Sales, de l'empresa catalana Better Care, especialitzada en informàtica mèdica, que ha creat el sistema BC-Link, un sistema pensat per gestionar el millor possible grans volums de dades en els serveis d'urgències mèdiques. I en Jordi Barreda farà una reflexió sobre l'autoria i els drets d'autor a la societat contemporània. Tot això a l'Altra Ràdio a través de la freqüència modulada de Ràdio 4, la televisió digital terrestre o bé per internet. Posteriorment també a la carta en el web de Ràdio Televisió Espanyola. Seguiu conservant els ànims, endavant i sobretot, molt bona ràdio.